Les màquines han entrat a l'avinguda Sant Jordi d'Olot per la rotonda de la Solfa al voltant de les 10 del matí. Com estava previst, han començat les tasques de fresat i sanejament per a la col·locació de l'asfalt reductor del so. En motiu dels treballs, només s'obre un carril de circulació en direcció a les preses i els vehicles que accedeixen al centre de la ciutat han de fer-ho per l'avinguda Santa Coloma. La policia municipal ha reforçat aquests dos punts, però no s'han evitat retencions en moments puntuals del matí. La valoració que fem inicialment juntament amb la policia municipal és positiva. Les hores puntes que habitualment aquí a Olot ja tenim una concentració de vehicles entre les 8 i les 9 del matí, és veritat que amb l'inici de les obres doncs hem tingut aquestes concentracions habituals de vehicle a l'entrada d'Olot, però la policia municipal ha reforçat la zona de la rotonda de la Solfa, també de la plaça Clarà, i s'ha anat absorbint el trànsit amb normalitat. La primera fase de les obres té una durada prevista de 8 o 10 dies, durant els quals es mantindrà aquesta regulació. A finals de juliol s'iniciarà la segona fase, en la qual es tallarà totalment la via per trams. A mesura que vagin passant els dies, que tothom tingui present que durant aquestes 3 setmanes hi haurà unes afectacions a l'avinguda Sant Jordi, doncs la gent començarà a buscar segurament recorreguts alternatius als seus desplaçaments habituals, i cada vegada penso que aquestes concentracions, que jo penso que poden ser molt puntuals, es aniran absorbint cada vegada millor. El consistori olotí anirà informant de l'evolució de les obres a través de les diferents plataformes. Si el temps ho permet, l'avinguda Sant Jordi tindrà instal·lat el nou asfalt sonoreductor a partir del 2 d'agost.